Des de fa anys, Cala Ratjada, el nucli més poblat del nostre municipi, pateix greus problemes. I el que és pitjor, darrerament, alguns d'aquests problemes s'han agreujat. El turisme d'alcohol i excessos és un dels problemes més greus que pateix Cala Ratjada. Això no és nou. Fa temps que durant uns mesos a l'any tenim renou, brutor, incivisme, degradació dels nostres espais naturals i molèsties als residents. Però també hi ha mostres d'incivisme dels residents. Els carrers de Cala Ratjada estan bruts. Els fems s'acumulen allà on no toca. Poden trobar residus a boscos i espais naturals. Una altra qüestió que afecta Cala Ratjada és la constant pèrdua d'arbres i vegetació a base de reformes d'espais urbans i de tala de pins, amb tot el que això suposa, falta d'ombres i pitjor qualitat de l'aire que respiram. Això hem d'afegir que es tracta d'un poble poc amable amb els vianants i les bicicletes. Cala Ratjada està descuidada i mancada de manteniment. Excepte inversions fetes amb ajudes del govern i del Consell, no s'ha aplicat el pla de manteniment al qual ens havien compromès els partits polítics. També falten infraestructures bàsiques a alguns llocs, com pluvials i clavegueram. Cala Ratjada és un poble cada cop amb menys personalitat. De cada cop són menys els comerços tradicionals o destinats a la gent que hi viu. Des de Més per Cap de Pere sabem que algun d'aquests problemes no tenen solucions fàcils, però tampoc comprenem la manca d'iniciativa o d'interès que en ocasions ha mostrat l'equip de govern de l'Ajuntament. Més per Cap de Pere ha fet propostes per millorar la qualitat del turisme que ens visita en determinats moments de la temporada, per millorar el manteniment dels nostres barris, per fer les pluvials que falten o per executar un pla per recuperar arbres i vegetació, entre d'altres iniciatives. Poques d'aquestes propostes han estat escoltades. Volem una Cala Ratjada més amable, on els residents hi puguem viure tranquil·lament durant tot l'any, més verda, més sostenible, més pròxima. Nosaltres sabem quina Cala Ratjada volem, però volem conèixer la teva opinió. Volem saber quina Cala Ratjada vols tu. I per això, Més per Cap de Pere, posem en marxa la campanya Recuperant Cala Ratjada. Perdona, te veu. I per dibuixar conjuntament una Cala Ratjada de la qual en puguem presumir.